Bé, Victòria a casa, que demostra que a casa estem competint molt bé i ara esperar a veure si fora ho podem fer també, que ara aquesta segona volta és molt difícil. Així que agrair a tot el públic que es ve a recolzar perquè cada partit és una final. Avui hem fet un molt bon primer quart, sobretot en atac, amb molt bon encert, i destacaria la mentalitat de l'equip. Després de passar doncs, molts partits passant-ho malament, doncs, avui hem tingut una mentalitat molt bona i on hem fet, jo crec, coses molt bé, com per exemple deixar l'equip rival a menys de la meitat de rebots ofensius que portava de mitja i que era una de les seves armes per guanyar el partit. Així que molt content perquè s'ha treballat moltíssim i a sobre hem tingut encert, per tant, doncs, final rodó, felicitar a la família del Buet i la setmana que ve a anar a Can Barça a veure si podem donar la sorpresa.